A scouters o vistaires, exjugadors, agents de bàsquet i pares conformen majoritàriament el públic fidel del torneig júnior de l'Hospitalet. La competició permet veure algunes de les promeses del bàsquet europeu, com l'encara cadet Luka Doncic, que el Real Madrid té blindat i que fins i tot ja ha estat convocat amb el primer equip, igual que els blaugranes Eric Vila i Stefan Peno. Aquí todo el mundo conoce los jugadores. Yo creo que Barça tiene un equipo muy bueno. Eric Martínez, que es uno de los jugadores que tiene más futuro de Europa en esta posición. Tienes a Peno, a Jedovic, a Doncic. Todo el mundo conoce que es uno de los jugadores más jóvenes de torneo y parece un veterano. Parece 5 o 6 años más viejo que de lo que es. Y otro lado tienes, yo creo que el equipo de ex Yugoslavia, Olimpia Ljubljana, tiene un jugador tipo Mesić que está muy bien. Cada equipo está intentando pues dar una visión diferente del baloncesto que se practica en el mundo y poder situarse un poco en el mapa de baloncesto mundial, ¿no? Crec que és una oportunitat perquè ja juguem contra equips com el Barça, la Penya normalment, però bueno, potser equips estrangers o el Madrid o equips així, no sabem si mai tornarem a jugar i és una oportunitat per competir a molt alt nivell. En qualsevol equip dels que participa al torneig, els jugadors estan eufòrics de jugar aquest torneig. És el millor torneig que pots trobar a Europa de bàsquet júnior i per tots els jugadors és importantíssim jugar-lo. Jo crec que puc dir que el nostre vestuari sempre té una eufòria espectacular per jugar a qualsevol partit, però crec que tots els entrenadors del torneig et diran el mateix, perquè és un gran torneig. Les promeses del Real Madrid i del Barça jugaran la seva quarta final del que és considerat el millor torneig júnior d'Europa i que va néixer l'any 1980. Miquel Ribas, TV3, L'Hospitalet.